Yo creo que si semana que viene ganamos fuera, yo creo que 70-80% ya lo tenemos. Una mica la dinàmica de la primera part, no? Molt durat, tindrà sempre... Aquí de campo de playa, ¿no? De mínimo buena perspectiva, no te pinta que plogue. Thank you.
aquí en Mutu, el gran protagonista del partit, hem viscut un derbi del Pallars inolvidable, 3-2 pel Tremp, un gran poble, però el Tremp amb Mutu 2 gols al final ha remuntat el partit. Mutu, com ho has vist? Pues la verdad que no me esperaba remontar, porque el poble la segunda parte ha jugat molt bé, però molt bé, però l'hemos cregut hasta el final i al final el premi és per a nosaltres. Una jugada clau, la del penal, eh? En aquell moment estàveu patint, sí, el penal us ha posat el partit. És la verdad, és que por eso te digo, cuando entrao no m'ho tocat bola, no m'ho arribat, pues dos ocasiones que hemos tingut, l'hemos aprofitat i al final, pues... I ara què, teniu la lliga amb bola encarada o què? Yo creo que si semana que viene ganamos fuera, los partidos, en teoría, los tres de casa, con la gente más de baja, más de baix, que podemos ganar sin problemas, yo creo que la tenemos. Yo creo que 70-80% ya la tenemos. Si semana que viene ganamos fuera, ya es posible. ¿Y tú, fins quan tens corda? Porque no, no pares, ¿eh? Pues mira, la verdad que quería ya no jugar, pero los compañerismos y la gente de aquí siempre así. Creo que ya sabéis, pues me quedé sí, mucho sí, sí. Y por ello es pues afició contra sí, es toda mutu. Es que teoríam, es que teoríam perdut si no hagués sigut. Ja. Bueno, bueno, mutu, moltes gràcies per aquesta entrevista. A vosaltres, moltes gràcies. A vosaltres. Vagi bé. Vinga. Estem aquí amb Joan Fontelles, que ja ho veieu, està esgotat. Llàstima el partit, no? El teníeu dominat amb 1-2, heu tingut l'ocasió de fer-lo a 3 i al final ha canviat el partit. Home, pues sí, portàvem una velocitat de partit bastant controlada i ha sigut el fet aquest de penalti discutible una miqueta i ja està. Sí, un penalti justet, l'afició ha ajustat, sí, l'afició ha ajudat molt. Sí, la veritat és que us ha costat arrencar potser, ha marcat el tren... Ha sigut un minut bastant difícil, sí, mentre que ens trobàvem i tot, n'han tingut un parell que sense arribar a fer el segon jo crec que hi va ser l'últim. Però en canvi, de penal heu remuntat, heu fet una... Correcte. Els últims 20 minuts de la primera part, els primers de segona molt bons, i el penal us ha acabat de matar. Així és, ja està, sí, sí. Però bueno, l'altre i vinga. Podria treure bueno, cap a qualsevol dels escoltats, però partit molt bons. Era un partit maco, ja en teníem moltes ganes, tant uns com altres, i a seguir, collons! És un plaer perquè ha sigut un partit per l'espectador molt bé. Igualment, pel camp i per l'afició. Moltes gràcies. Trem Poble, us el deixo a vosaltres. Vinga, va, arrenquem. Ha sigut un partit increïble, la veritat, un derbi, molt ambient, com hem comentat, si anem més al partit. El Pol ha sortit força bé, però s'ha avançat el Trem, un Trem que a dalt té dos bales, dos jugadors diferencials. Hi havia Joni? Sí, ara t'expliquem. Adrià Codó i Joni. El primer gol ha sigut bueno, un fall en defensa de la Pobla, un fall múltiple, el cas de la frontal, i el jugador del Trem l'ha colgat a l'esquadra, un dels seus interiors. Jordi Bacardit, no? Bacardit, correcte. I el Trem podia fer el segon amb una jugada on hi ha hagut, en el temps ha semblat un penal molt clar a Gázquez. Hi ha hagut una... En aquella jugada Gázquez ha rebut un cop important a l'ombro i sembla que durant un moment s'ha vingut moments de molta tensió perquè ha perdut el coneixement. Opa, hòstia. S'ha dit que ha de l'ull en blanc, tothom ha corregut. Hi ha hagut moments de tensió serios. Joder. Perquè s'ha com desplomat, l'han agafat de costat. Bueno, ha volgut seguir, però han hagut de canviar al cap de 5 minuts. Hòstia, enviar-li... Enviar-li molts ànims d'aquí. Ha sigut un partit molt accidentat per amb ell, ha tingut un cop al genoll, que sabem que ell al genoll ha tingut problemes, sí. I ja s'anava renquejant, vull dir, l'han canviat al final. I, bueno, a partir d'aquí, no sabem si per això o ja... El poble sabia com jugar el partit, molt, i deixava la pilota al Trem, però apretava molt bé i les pèrdues ha viscut d'això. La poble estava fent molt més perill a la contra i jo crec que de forma justa s'ha posat 1-2. Just abans de la mitja part, ha empatat Uli, amb Uli. Un gran gol i sobretot el tio que portava tot el perill de la Pobla a primera part i després ha marcat Chua. Ha marcat l'1-2 que jo crec que feia justícia. Sí, el Pobla estava mort. Tenia clar jugar el 4-4-2 tancadets i el Trem no sabia com... Cada pèrdua del Trem era perill. Sí, sí, era, pot ser un domini del Trem, però... No, però tampoc, perquè el Trem jugava molt amb centrals i porter. No sé com sí, no, un domini de pilota, diguéssim, a l'hora de tindre possessió, però... Vale. I la segona part ha començat igual. Vull dir, ha començat igual, el Pol ha perdonat el 3-1. Sí, alguna cosa. L'ha parat Roger Farré, que Roger Farré, gran ídol del programa. Sí, una gran parada del peu. Ídol. No, vull dir que un gran seguidor, vull dir. Perdó. Ha fet una parada del peu espectacular, que per cert, destacar el porter del Trem, perquè no només amb les parades, la seguretat per dalt, els desplaçaments... Pobre, que li van fotre un vídeo que no li... Sí, no, no, i és un porteràs, eh?
i és un porteràs. I això, i fins i tot el Trema, a primera part, quan no sortia, algunes ocasions de gol, ja ha fet de desplaçament del porter. Tot desplaçament amb el peu molt pla, sí, sí, sí. I ja dirà com ho feia perill. I bueno, ens sortia la segona part i el mateix, fins i tot el Xavier ho deia, no? Que la Pobla tenia molt clar. El Trem s'encallava a la sortida, perdia pilota i hagués pogut fer l'1-3 i el partit estava de cara al Pobla. I tot ha canviat amb una jugada, ha entrat Mutu. Això ha canviat una mica perquè algun desplaçament llarg del guanyava, i però sobretot el penal. Un penal dubtós, Nathan no l'han vist. Un petit error del porter que se li escapa la pilota, toque com el braç d'un jugador del Pobla, però no sé si és suficient per evitar penal, pide penal l'àrbit i fa el 2-2. Igual com pensant el del Gázquez. Que bueno, però el Gázquez que... ja venia d'una jugada d'un esmant. Sí, i també ja venia compensant. Hi ha hagut de tot en aquest terme. Bueno, ha sigut espectacular. Sí, sí, no. Llavors s'ha fet el 2-2 mutu de penal. Sí. I llavors aquí sí que ja s'ha igualat el partit. S'ha igualat, crec que el Pobla ha fet un pas enrere, ha fet uns canvis també, sí. Que ha tret el doble, ha posat un 4-3, ha dit, ha canviat un davanter, ha posat el pivot. I aquí s'ha igualat tot i es veia que qui faria un error pues es podia acabar endollant el partit l'altre, i això ha sigut, o sigui, un gol el porter, l'ha tret un centre, però ha tirat la pilota morta i ha marcat mutu al refús. I el meu pal què? El teu pal? No me'n recordo aquest pal. El lateral esquerre del Trem, molt top. Sí, sí, no, és el que ha provocat el penal, de fet. Aquest de les mans és un xut seu, el 23. Quin pal? Aquí, no, quin pal hi ha hagut? Aquí s'estan posant amb el Roger, eh? El és un coladero, li diuen. El pal no me'n recordo, jo, tio. Tranquil, el Cheik diu, el Cheik torna el porter bo. El porter bo no està, diu. Sí, noi. Ojo, perquè aquí... Aquí hi ha pique, hi ha pique, sí, no. Hi ha pique entre porters, eh? El meu pal, que pues, no recordo un pal. Jo tampoc, tio. Quin pal hi ha hagut? Mira, el tio, que us estava fotent la birra, o què? Hi ha hagut un pal del Raz, que a la jugada, una jugada, o sigui, amb 1-0, la següent jugada... Igual és ell? Home, no, Lluís. Oh, jo què sé. Era lateral. Primera part. Primera part. Un altre pal? Del Trem o del Poble? Del Trem, és. Amb 1-0, el del Gázquez, vols dir? A veure si ens ho resolen el Jordi. Poder Lluís és el Gázquez. Jo és l'únic pal que recordo. Per cert, bueno, si saben... Ah, no, sí, l'1 contra 1. L'1 contra 1. Que fa com un pas i toca el pal. Sí, jo sé que me'n recordo. Tio, claríssim, que canta en col el Tomàs. Sí, claríssim. Sí, sí, sí. No us en recordeu, sí, d'un puto pal. Ha passat moltes coses. Perdoneu, és que passen moltes coses. Sí, que passen moltes coses. A veure, un pal que el narrador... Ha cantat gol. Sí, sí, no, s'ha vist gol. Des del nostre lloc s'ha vist gol. Sí, sí. Ha tocat el pal, ha passat per la línia... i s'ha sortit per l'altre costat. Sí, sí, increïble. Sí, sí, no he pensat. Sí, sí, veritat. No, és que hi ha hagut un tram de partit, al principi de tot, amb l'1-0, sí, sí. Que és el que dèiem, que el poble ha quedat tocat i el Trem ha tingut dues ocasions claríssimes per fer el 2-0. Mm. És veritat, que per cert, lateral esquerre del Trem molt bo, era molt bo. Us ho estan dient aquí. El era Lluís, de primer, sí, sí, any. El Lluís 200-410. Sí, aquest primer any d'amateur. Sí, sí. Pues com el Codó. Pues com el Codó, sí, no, sí. Molt bo, molt bo. Sí, sí, correcte, Lluís, perdó. I això, però ha sigut un partit molt igualat, s'ha decidit per petits detalls, i la veritat és que un derbi amb tot, hi ha hagut de tot. El poble ha acabat perseguint l'àrbit, quasi, no malament, sinó allò que l'envoltaven, sí, tots. Sí. Ho han fet tots, que és normal, ho han fet tots. I en canvi el Trem ha acabat celebrant amb tots els de l'escola, al centre del camp, votant tot Trem, perquè jo crec que amb 8 punts... I puta poble, recordeu. amb 8 punts ara ho té molt, molt bo el Mutu, perquè li hem preguntat. Si bueno, ara ho sentirem. Ara ho sentirem. Ara ho sentirem, el Mutu. Vale, el Sasu, si mos passe. Bueno, jo igual que l'altre grup. Sí. Ah, ja està, eh? Ah, ja està. Vull jo per mi. Tinc ganes de mirar els vídeos. Vale. Aquí jo crec que el Trem està bastant destacat. Bueno, aquí sortim l'altre. Això era l'estudi. Hòstia, eh? D'aquesta taula. Sasu, aprèn-ne. Això és una taula d'aquelles dels anys 25, eh? Sí, però està bé, vull dir, parit, ben, no, molt ben col·locat, molt ben col·locat. Els cascos, molt important, eh? No sé qui farà marcar els cascos, però molt bé. No se sentia res. Sí, molt, sí, bé. Bueno, això no n'està. Passem. Aquí hi ha les entrevistes del partit. La primera és a Mutu, l'MVP amb dos gols. Això vull dir, un segon, abans de tancar. Ara, que a Mutu li he preguntat, ja ho sentireu a partir d'ara, sí. Li he preguntat, creus que amb aquesta victòria de Càrcer tenim encara de la Lliga? Pensant que diria allò com els professionals de no, i diu, ara tenim un partit a fora, si el guanyem, jo ja crec que sí.
M'encanta, tio. Va fer molta gràcia. Va fer molta gràcia. Va, humilitat, a tomar pel cul. No, no és humilitat, sinceritat. Diu, sinceritat, home. Els últims a casa m'ha dit, i diu, segurament guanyarem i a casa ho tenim. I és veritat, és veritat. Que grande. Voteu-lo per alcalde, tio. Clar, tio. Feu-lo alcalde. Tia puta. Vas a sortir el vídeo. S'està com carregant. Com respira Mutu, eh? No, no, no! Sí. Almenys no ho vull sentir. No l'esperava remuntar, perquè la segona part ha jugat molt bé, però molt bé. Però l'hem cregut fins al final i al final el premi és per a nosaltres. Una jugada clau del penal, eh? En aquest moment estàveu patint, sí. El penal us ha posat el partit. Però la veritat és que per això digo, quan entrava, no m'ho tocat bola, no m'ho arribat. Les dues ocasions que hem tingut, l'hem aprofitat i al final, pues... I ara que teniu la lliga amb bola encarada o què? Jo crec que si setmana que ve anàvem fora, amb els partits, en teoria, els tres de casa, o la gent més de baja, més de baix, que podem ganar sin problemes, jo crec que la tenim... Teniu encarada, molt jo crec que 70-80% ja la tenim. La setmana que ve anàvem fora ja... I tu fins quan tens corda, perquè no, hi, no pares, eh? Pues mira, la veritat que queria ja no jugar, però el companyerisme i la gent d'aquí sempre... Creo que ya se ha visto, me quedé sí, mucho sí, sí. Y por ello pues, afición contra sí, es toda mutua. Es que te habrían perdido si no hubiese sido. Ya, bueno. Bueno, mucho, muchas gracias. Desde el turista, muchas gracias. A vosotros. Un fenómeno, Qué grande, tío. Qué grande, tío. 70-80% del partido. Ojo que se enriuen, tío. Se la estaban riendo el mutu, por aquí. El penal provocat, estaba así. Sí. A ver, aquí diuen del mutu. El Puig marca un gol y no el celebra, es verdad. És veritat, ha fotut un xitxarro, no ha celebrat, no sé per què. Qui, el del... El del Trem, el primer gol. No. Sí, sí. L'ho perquè... ve de ver Mutu, no, és home. Mutu alcalde. Un plaer haver-vos convidat. Gràcies, gràcies al Jordi. No, la veritat és que ens ha tractat molt bé, ens ha vingut a saludar també. Bueno, aquí se'n foten del... Ja veig, Mutu, aquests dos heu fort. Van tornats, sí, m'agrada. Els hi permet. I què més tenim? Hem parlat amb Fontelles. Ah, vale. Pareu, saps-ho també, pareu. Espectacular la conversa amb Fontelles. li hem dit, escolta, amb Fontelles, Joan, perquè ja hem jugat contra ells molts cops, sí, sí. Li dic, ens hauries de fer una... Només queda ell al camp del poble. Ens hauries de fer una entrevista, diu, jo, no m'entero de res del partit. Diu, què no veus, que veiem el cap a baix tota l'estona? Clar, jo li dic, jo, però... Diu, jo no he vist res. No m'ha entrat de res. I dic, tia puta. Dic, dic, de puta mare, perquè està molt bé ell, com a lateral. I llavors, al final l'hem convençut, no, que jo no vull parlar, i n'he cridat gent, i al final s'ha vist sol, i diu, bueno, va. I no, ja veureu que ho parla de puta mare, al final resumeix molt bé, jo crec que és el sentiment del poble. No he vist el partit, tinc el cap a baix, boníssim. No, no, molt, molt autèntic. Fot-li. Fot-li, s'ha acabat. Sinceritat, tio. Sinceritat. Sí, això t'aporta molt més. Aquesta gent que no és de primera divisió, ha sigut un bon partit, una jugada... Bueno, res, tanquem aquí no, l'experiencieta, sí. Penjarem vídeos. Sí, no patiu, farem el reel a Instagram, i ja tindrem el vídeo llarg a YouTube, com sempre. A YouTube, sí, correcte. Passem a quarta, doncs, i felicitar el Trem per aquesta victòria, també el poble pel partidàs, i res, amb això, com ha dit, sembla que la Lliga la tenim bastant encarada. Molt bé. 70-80%. Que grande, tio.